El 24 de maig, les comarques de Castelló ens juguem molt. Ens juguem passar d'unes polítiques antivalencianes, antidemocràtiques i antisocials. Ens juguem passar a una nova política que ho canvia tot, que deixi l'època fosca en el passat i que obri les portes i finestres i aporti llum. El que necessitem és energia per canviar-ho tot, amb valentia. I per a fer tot això, per a construir una política que canvi la vida de la gent, una política que senti les bases de la felicitat de les persones, per a fer tot això necessitem la teua participació. Per a construir aquesta societat millor et necessitem a tu. Ajuda'ns, participa de la campanya de Compromís, fes-te apoderat o interventor, sigues protagonista.